Hola. Estem en petit comitè, per tant, jo faré la presentació, però si em voleu... sí, segurament vindrà més gent, esperem. Però si em voleu interrompre i fer alguna intervenció sobre la marxa, endavant. El que us presento avui no és tant parlar de destinacions turístiques intel·ligents, que també, sinó un... em van demanar que expliquéssim una mica el projecte que estem portant a terme des del Laboratori del Nou Turisme de la UOC amb la Diputació de Barcelona per veure com les destinacions turístiques intel·ligents de les comarques de Barcelona o les futures destinacions turístiques intel·ligents poden obtenir beneficis de competitivitat des del punt de vista turístic i com poden ser gestionades. Per tant, és un projecte que... abans de res, haig de dir que està, és un work in progress, estem ara just a l'Equador, encara no tenim molts resultats, però sí que ja volíem presentar una mica la filosofia del projecte i sobretot basar-nos en aquests aspectes de com s'ha de gestionar una destinació turística intel·ligent i per fer-ho hem de realitzar una diagnosi i fer una anàlisi de models de gestió i de procediments. Bé, les necessitats del projecte, que són les que impulsen el nostre treball, bàsicament són aquestes 4 o 5. Estem davant d'una revolució digital del turisme. Avui en dia, doncs, pràcticament ja no es contempla fer turisme sense dispositius mòbils, sense informació a la xarxa, sense xarxes socials, intervenció a les xarxes socials, etc. I estem buscant nous models de com les destinacions han de respondre a aquesta nova manera de viatjar. Per tant, una de la primera necessitat és si el format estàndard de destinació turística intel·ligent és apte per a recollir totes les necessitats que genera la revolució digital turística. La segona és que cada vegada van apareixent com bolets, cada vegada hi ha més pilots, no només de ciutats intel·ligents, sinó de destinacions turístiques intel·ligents. Des de Cegitur, del Ministeri, es promou plans per impulsar plans destinacions turístiques pilot i estem veient que cada vegada hi ha més acceptació, també hi ha més inversió al darrere, i hi ha més acceptació per part dels municipis turístics per formar part d'aquestes experiències. Amb la qual cosa estem previsiblement en un futur no llunyà, doncs hi haurà bastantes destinacions que optaran a introduir estratègies de turisme intel·ligent. Per tant, hem de veure aquestes futures destinacions com han de ser gestionades per extreure el millor de la seva competitivitat turística i és un segon punt, per tant, important. També quins són els instruments? Ens serveixen els tradicionals o hem d'incorporar instruments nous a la planificació i gestió de destinacions turístiques intel·ligents? O com els agents, els stakeholders, els agents locals perceben, si ho perceben d'una manera homogènia o heterogènia, com ha de ser encarar-se en aquesta gestió de les ciutats turístiques, de les destinacions turístiques. I finalment, un tema molt important, que és que parlem de ciutats turístiques perquè tota destinació contempla o integra un aspecte urbà, un aspecte d'urbanitat, però no tots els llocs turístics que són gestionats turísticament, per tant, tenen aquest mateix nivell d'urbanitat. Una ciutat com Calella té unes característiques urbanes molt marcades, amb una proposta i una funció de lleure també molt marcada. Però hi ha llocs, el Berguedà o a l'interior de Catalunya, a l'Anoia, a l'Altanoia, que també estem parlant de llocs turístics que no són urbans, que moltes vegades són paisatges turístics el que es consumeix i el que s'ha de gestionar, paratges d'interès natural, etc. Per tant, segons quina sigui l'escala territorial en la que ens enfrontem, la manera de gestionar aquest espai turístic també ha de ser diferent des del punt de vista de la intel·ligència turística i evidentment també serà així. Per tant, són aquestes 4 o 5 necessitats les que ens han fet plantejar i reflexionar sobre aquest projecte. A vista d'ocell, el projecte seria això. Una primera part
conceptual en la qual doncs, ens posem d'acord en veure quins són les definicions, els punts de, operatius que ens interessen examinar en la manera com s'ha de gestionar, els aspectes de l'ecosistema, de les destinacions que cal tenir en compte, etc. Una diagnosi en la que farem una part qualitativa en què es preguntarà, després ho veurem amb més deteniment, es preguntarà als experts, es preguntarà als actors locals sobre la seva visió i percepció, sobre la manera com mantenen i quines tendències preveuen pel de turisme intel·ligent. I després tot això s'afegirà a tot això una part quantitativa que pretén construir a través d'un sistema d'indicadors i d'un sistema d'informació geogràfica aplicat també a aquests indicadors, construir una taula de comandament per a la possible o per a la futura gestió dels municipis. És a dir, en el fons el que volem és saber, obtenir informació sobre la percepció dels agents i sobre els resultats de diagnosi, d'anàlisi de diagnosi de què existeix a nivell de turisme intel·ligent a les destinacions, conjuntar-ho tot en un tauler de comandament i fer a partir d'aquest tauler de comandament unes propostes de gestió pels municipis. En la part final estem parlant d'una plataforma d'autodiagnòstic perquè aquest sistema d'indicadors traspassat al tauler de comandament per lo que ha de servir finalment és perquè cada municipi pugui contrastar amb la seva pròpia informació la seva posició dins del conjunt com a destinació turística intel·ligent i veure en quina fase, en quin estadi està, en quins problemes s'enfronta, contrastar tots els seus indicadors amb els dels conjunts o amb els de diferents àmbits geogràfics i per tant saber d'una banda quines són les línies de gestió que se li recomanen en funció de la seva ubicació en el sistema i d'altra banda doncs, també poder tenir informació sobre la capacitat de competir amb aquest tipus de producte turístic en la situació en la que està. Bé, passo molt ràpidament, simplement això és una part més conceptual que potser no interessa molt, però que a nosaltres sí que ens ha servit per definir coses. Bàsicament, dir que una destinació turística intel·ligent no és una smart city, no és una ciutat intel·ligent, perquè aporta o es planteja des de diferents angles la visió de la destinació turística, té uns públics objectius turístics, el turista és el centre, no té uns límits administratius moltes vegades, sinó funcionals. Hi ha àmbits entre Cambrils i Salou, és un municipi funcional però amb dos límits administratius. Això també, per tant, pot complicar la gestió o afegir elements a la gestió. I els objectius acostumen a anar vinculats a la millora de la satisfacció dels turistes. Mentre que a la ciutat intel·ligent les propostes estratègiques s'adrecen més aviat a objectius de governabilitat i de qualitat de vida dels residents. De totes maneres, això és una visió, diguéssim, molt comercial de les ciutats turístiques perquè, com veurem després també en els resultats, alguns avanços de resultat, la visió que avui en dia comença a predominar sobre com ha de ser l'objectiu de la ciutat turística intel·ligent té a veure també amb l'opinió dels residents, no només dels turistes. Bé, també comentar que hi ha diferències entre el que és e-turisme, que està molt centrat en el comerç amb B2B o B2C, que tenen a veure amb aspectes més comercials, i el que seria una destinació de turisme intel·ligent en què el que és fonamental és entendre que necessita integrar l'esfera digital amb el municipi físic. No és simplement un espai de comercialització de productes, sinó que és un ecosistema que necessita que tots els seus elements bàsics estiguin integrats digitalment, a través de sensors, a través de l'internet de les coses, a través d'open data, big data, etc. Val? Per començar amb el que hem estat treballant fins ara, ja dic que això és un
projecte que encara no té, encara està cuinant-se, els resultats només són parcials, per tant, però algunes coses les podem avançar. Un dels punts que sí que hem treballat és una anàlisi Delphi amb els experts. Amb aquesta anàlisi Delphi feta amb 23 persones expertes a nivell nacional i internacional, el que volíem era veure, entendre diferents blocs de turisme intel·ligent, com poden ser aplicats a les destinacions i, sobretot, fer un exercici exploratori. És un tema que encara està poc treballat i, per tant, l'opinió experta ens permet donar compte de tendències i de, són opinions molt vàlides per temes en els quals encara no hi ha estudis sòlids. Aquest Delphi, un cop acabat, ens ha permès adonar-nos de 3 o 4 punts interessants, com a mínim per a la reflexió, i que després poden ser tinguts en compte a l'hora de buscar criteris de gestió d'aquestes destinacions. El primer d'ells és que quan es pregunta als experts per quins han de ser els objectius estratègics d'una destinació turística intel·ligent, no hi ha una visió tecnològica predominant. És un punt, per tant, interessant. Predomina més la visió de que hi ha d'haver un equilibri turista-resident, hi ha d'haver un impuls de l'equitat social i un impuls de la sostenibilitat en general. Qual cosa, com amb la transparència anterior us deia, de la diferència entre Smart City i Smart Tourism Destination, doncs es pot matisar que aquests objectius hagin de ser només turístics, però almenys des del punt de vista de la percepció dels experts. També veiem el paper clau de la tecnologia. És una tecnologia subordinada a l'objectiu principal, que és l'equitat i la sostenibilitat, però segons aquesta visió experta, la tecnologia ha d'estar transversalment connectada en tot el procés. Està allí, però no és només el primer objectiu, sinó que és el mecanisme per aconseguir la resta d'objectius principals. Però la tecnologia està, com veurem, present en tota la cadena de valor de la destinació. També hi ha un optimisme bastant marcat en l'hora de, des del punt de vista dels experts, tot i que amb matisos, però hi ha un optimisme a l'hora de dir adincem-nos en aquest món del turisme intel·ligent perquè apenas comporta riscos. És una visió també molt optimista que fins a cert punt ens ha sorprès. Després veurem algunes dades. I finalment, que hi ha molta dispersió també entre els experts. Segons quin tipus d'expert tinguéssim la seva opinió, vam considerar 3, els afectats, és a dir, la gent representant del territori turístic, ajuntaments, oficines de turisme, etc., els experts acadèmics, professors universitaris, consultors similars, i els que li diem els facilitadors, que són bàsicament proveïdors, empreses proveïdores de tecnologia. Entre ells 3, nosaltres aquí aportem resultats globals, però entre ells 3 hi ha bastantes divergències d'opinió. Això és interessant també per tenir en compte a l'hora de plantejar estratègies de gestió, perquè no tothom té la mateixa consideració sobre quin ha de ser el paper de les destinacions intel·ligents. 4 dades sobre el primer punt que us deia de la missió. Està establerta sobre una escala de 1 a 5, de menys a més acord, les preguntes del Delphi, i en aquest cas, quan es preguntava quins són els principals components estratègics, la valoració global més alta és que ha d'anar cap a aconseguir una fita de sostenibilitat. Un 3,95, que a partir de 4 es considera que hi ha un grau d'acord molt, molt elevat. I també hi ha acord amb la resta d'aspectes que destaquem, però menor. Es contempla l'eficàcia en la prestació de serveis turístics amb un 3,76 sobre 5, però ja per sota. I també la tecnologia, evidentment, és important, però ja amb una mitjana global està bastant més per sota, amb 3,64. Per tant, tots 3 aspectes es tenen en compte com a objectiu final que ha de perseguir una destinació intel·ligent, però sobretot el tema de sostenibilitat. Com us deia, tampoc no hi ha una visió, aquí he posat a crítica, però bé, en tot cas és optimista, és una visió optimista de com la introducció de mesures de turisme intel·ligent pot afectar. Per exemple, el valor que està valorat més alt entre els experts és la possibilitat de quedar fora.
El risc es valora amb més força de introducció de mesures és no fer-ne. Això indica un alt grau de confiança en que el turisme intel·ligent pot millorar la competitivitat de les destinacions. 3,95 si preguntem sobre l'escletxa digital en les empreses, 3,86 en el conjunt de destinacions. És a dir, si quedes fora, tant com a empresa com destinació, tindràs problemes. Per tant, això és una visió totalment optimista. L'únic tema que sí que preocupa realment, que ja no és tan optimista, la visió, és sobre la privacitat. El tema de que el turista fàcilment, en la seva situació, doncs fàcilment ofereix les seves dades personals per fer la seva activitat, que és gaudir de l'espai. A més a més, si li dones un servei gratuït, que simplement has de dir allò, permitir, has de clicar, no té cap problema normalment. Aquest tema de la privacitat sí que és bastant remarcat, però no deixa de ser una resposta moderadament preocupant, un 3,5 sobre 5. I el tema de la seguretat no està percebuda en cap moment com a un risc. Bé, hi ha altres ítems que es preguntaven, però remarco, la idea principal de risc és no formar part d'aquest conjunt de iniciatives de turisme intel·ligent. Això seria perdre una oportunitat de competitivitat, tal com està percebuda pels experts. En el tema de la valoració de la tecnologia és clau perquè en tots els aspectes de la cadena de valor turístic apareix, en la introducció, en la millora de la satisfacció, en temes d'ecoeficiència energètica de la destinació, possible creació de noves empreses que tinguin contingut tecnològic, o amb el fet de que millorarà la gestió de la informació. En totes aquestes circumstàncies, quan es preguntava si la tecnologia intel·ligent pot ajudar a seguir-les, doncs els experts opinen que sí. Per tant, és un paper central, transversal, però, com deia, supeditat a un aspecte d'objectiu principal, que és la sostenibilitat. I bàsicament, molt ràpid, aquesta altra diapositiva, hi ha uns experts que han estat inclosos que tenen variacions en les seves respostes. I nosaltres hem treballat tres perfils diferents. Els afectats, que us deia, la gent que està en el contacte diari, dia a dia, en el territori, amb la problemàtica del turisme i que sap com funciona la destinació, en les respostes del Delphi ens mostraven un perfil més pragmàtic, amb molta més prudència, són els més sensibles a la percepció del risc, tenen, per tant, consciència de que introduir noves maneres de gestionar i de fer funcionar la destinació a partir del turisme intel·ligent els hi pot suposar un sobreesforç. De totes maneres, també són els més... Hi havia preguntes que se'ls demanava per la capacitat de les destinacions per emprendre aquestes estratègies. Els afectats són els que tenen també són més optimistes a nivell de capacitat per emprendre aquestes mesures, tenint en compte els recursos propis, el capital humà, els tècnics, fins i tot els pressupostos. En canvi, els experts eren molt més reacis a reconèixer que això ho veien més com un problema per emprendre estratègies de turisme intel·ligent, la disponibilitat de recursos municipals i tècnics, que no com un avantatge. Bé, aquesta visió experta d'acadèmics és, en canvi, és bastant diferent, els podríem considerar com utòpics, són els que veuen l'oportunitat de la destinació turística intel·ligent des del punt de vista d'un manual, tot encaixa, permetrà generar noves experiències a partir de la cocreació amb la resta d'actors, permetrà la transformació del model de negoci, millorarà l'emprenedoria, en fi, tenen una visió molt més optimista i una percepció del risc molt baixa, molt més baixa. I finalment, els facilitadors, que podríem anomenar, que tenen una visió tecnològica o tecnòloga, que normalment estan entremig dels dos altres tipus d'experts i que, bàsicament, el que es trasllueix de la seva opinió és que la tecnologia serà una solució, sobretot en temes de millora d'impactes i millora de sostenibilitat, que en els altres dos grups, sobretot en els afectats, no ho veuen, no ho tenen tan present. Bé, són simplement detalls més tècnics, si voleu, però com us dic,
és interessant veure que la visió dels experts difereix també en la manera com s'ha d'entendre i com s'ha de gestionar una destinació turística intel·ligent i, per tant, cal tenir en compte que hi ha aquestes diferències de criteri a l'hora de fer polítiques i fer estratègies en aquest sentit. Una altra cosa que hem fet és una anàlisi de benchmarking. Hem agafat dels municipis de la red de ciutats intel·ligents espanyoles i dels municipis que estan dins de projectes pilot de Segitur de destinacions turístiques intel·ligents, hem agafat tot el que hem pogut aconseguir de memòries, dels estudis fets previs o ja aplicats, i hem buidat les accions estratègiques que contemplen. És a dir, hem agafat els documents de memòries i hem vist punt per punt quines són les actuacions que estan pressupostades i que es volen tirar endavant en aquestes ciutats. Malauradament, la informació és molt escassa, no hem pogut accedir, estem parlant de transparència i d'altres sistemes d'open data, etc., però la informació actual disponible és molt parcial, molt fragmentada, molt incompleta, no tenim dades, per exemple, de pressupostos, del que ha costat, excepte un parell de casos, el que ha costat o el que està costant fer aquestes accions, no disposem de dades, però bueno, el que sí que tenim i hem pogut aprofitar és un 1.000 i pico accions concretes sobre turisme intel·ligent i ciutats intel·ligents que s'estan aplicant avui en dia a l'estat espanyol i que, per tant, ens permeten veure una mica ja l'orientació pràctica. Ja no és l'opinió dels experts cap on anem, quins són els riscos, sinó en què s'està treballant actualment, en quines accions es pretén treballar actualment en ciutats intel·ligents i destinacions turístiques intel·ligents. Ho hem barrejat, en teoria hauríem d'haver treballat només les destinacions intel·ligents, però com que hi havia poques, hem barrejat també amb les ciutats intel·ligents, perquè també tenen una, almenys aquelles que tenien una part d'accions vinculades amb temes de turisme. I què ens ha sortit aquí? Bueno, aquest és el mapa on hem recopilat informació dels 20 i pico municipis i ciutats, i ens han sortit diverses coses, però simplement llistant, creant tipologies de les accions i quantificant-les una mica, veiem que hi ha una visió urbana, hi ha una visió de ciutat al darrere, en línia amb el que comentàvem abans, de quin ha de ser l'objectiu de la destinació turística intel·ligent. Doncs quan veiem el tipus d'accions, es plantegen moltes de caràcter no turístic i sí de reforçament de la cohesió urbana, de la sostenibilitat urbana, de la mobilitat, etc. Després ho detallarem. Des del punt de vista ja més enfocat a les accions exclusivament turístiques, veiem que una primera reflexió és que hi ha moltes d'aquestes accions que estan finançades a través, diguéssim, d'un pla de turisme intel·ligent, però que tenen més a veure amb solucions tradicionals, amb aspectes tradicionals. Després ho veurem. I, finalment, quan ja mirem les accions de turisme que estan pensades per reforçar la part tecnològica de les destinacions o de les ciutats que apliquen programes de turisme, veiem que les accions tecnològiques suaus són les que predominen. Aplicacions, senyalització digital, àrees wifi gratuïtes, les soft, les solucions soft, mentre que les solucions hard, d'equipament bàsic per una destinació turística intel·ligent, com són la creació de sistemes d'open data, de cloud o d'internet de les coses o altres similars, doncs aquestes són big data, etc., són molt menys importants. Per tant, són aspectes també a tenir en compte quan estem ja comptabilitzant accions reals. Això ja són accions que s'estan duent a terme o que es volen dur a terme, a vegades algunes estan simplement apuntades però no estan implementades, però ens trobem aquest escenari. Ràpidament, aquesta visió urbana que us deia, si agafem els casos de Smart City i de destinacions turístiques intel·ligents en els quals hem fet benchmarking i ho comparem, les accions que predominen en unes i altres tenen un component invertit a dalt i a baix, en els temes de governança, sobretot les ciutats intel·ligents les incorporen, les ciutats turístiques menys,
I en el tema de turisme intel·ligent, com és lògic, succeeix al revés. Però també és interessant veure que el 13% de mesures que s'estan aplicant avui en dia en les ciutats intel·ligents tenen a veure amb el turisme. El que sí que, i per això us deia aquella visió de global, urbana, el que sí que és interessant és veure que tant en unes com en altres tipus de ciutats apareix una preocupació, o més que ja no una preocupació, sinó una acció estratègica clara al voltant de la sostenibilitat. Bé, també quatre dades. Si agafem ara ja només els tipus d'accions turístiques, és allò que us comentava. Són bastant tradicionals, és una acció que es pot dur a terme amb altres tipus de sistema de planificació o de finançament de la planificació. Estem parlant de posada en valor del patrimoni natural i arquitectònic, el 13% i escaig de les accions, temes de creació de producte, promoció i comercialització, o accessibilitat física, que també és un tema que els plans, els projectes, doncs, estan influenciats per les condicions dels plecs i tal, per introduir aquest tipus d'accions. Però quan mirem en els tipus d'accions turístiques, el percentatge que tenen les realment tecnològiques, estan a les darreres posicions. Bé, un mapa general de les accions, amb el cercle és representatiu, el pes que tenen les accions, el percentatge que tenen les accions, i com veiem, bueno, el tema turístic sí que apareix, un 16% de les accions, aquí no està diferenciat entre ciutat turística i ciutat intel·ligent, és en global, però bé, apareix en un 16% el turisme, però només amb un 8,9% la tecnologia per a destinacions turístiques intel·ligents, tot i que aquest percentatge pujaria una mica si només agaféssim les destinacions turístiques. Però és significatiu que aquest tipus d'accions acaben repercutint moltes vegades sobre temes o maneres de gestionar convencionalment la destinació. Per tant, a partir d'aquesta anàlisi de les accions estratègiques reals, veiem bàsicament una cosa, que és que no hi ha un patró, no hi ha un model unitari, ningú està seguint el mateix esquema i que apareixen accions ad hoc que es fan una mica en funció de les necessitats de cada municipi o en funció de com s'ha orientat l'ajut. Això té una part positiva, que és com parlàvem de les escales territorials, que no és bo que hi hagi un constrenyiment com ha de ser la resposta d'un municipi de muntanya davant del turisme intel·ligent o com ha de ser la resposta d'un municipi de sol i platja per la seva gestió del turisme intel·ligent. Això és evidentment flexible i que les accions puguin recopilar diferents patrons està bé, però ens dificulta també organitzar models de gestió el fet que hi hagi tanta disparitat. Seria una mica la conclusió a la que es pot arribar. Un altre aspecte, i aquí és on encara aquí no us puc oferir resultats perquè és el que estem treballant actualment, però és realment el cor del sistema, del projecte, que és la creació d'un sistema d'indicadors per donar cobertura analítica, per tenir les dades que ens permetran veure les destinacions en quin estadi estan des del punt de vista de la seva capacitat tecnològica, des del punt de vista de la sostenibilitat, del recolzament de la tecnologia a la sostenibilitat, etc. Tota una altra sèrie d'elements que tindrem en compte, que serà el que ens permetrà alimentar el tauler de comandament i, per tant, veure els escenaris i donar propostes pels que estiguin per sobre, per sota d'alguns indicadors. I, evidentment, també doncs, això alimentarà la plataforma d'autodiagnòstic perquè els municipis puguin comparar entre ells, o com a mínim comparar la seva situació amb la del global, amb la del conjunt. Farem enquestes i estarem buscant la informació manualment perquè és bastant difícil d'aconseguir, com bé sabeu. Però bé, és, com us dic, la gràcia del projecte aquesta. Què farem amb els indicadors? Dos nivells d'indicadors. Un primer que tindrà a veure amb la informació bàsica sobre la destinació, perquè això ens permetrà fer tipologies i creuar la informació segons el tipus de municipi turístic, segons grandària, segons capacitat de places d'allotjament, de ocupació, etc. Modalitat turística predominant, satisfacció de la demanda, tot aquest tipus de coses ens ajudaran a diferenciar diferents perfils de municipis turístics, de la quarantena, 40-50 municipis que introduirem en l'estudi.
I després un segon nivell en què ens centrarem en els indicadors habituals per analitzar les destinacions turístiques intel·ligents, com són els de governança, per exemple, doncs, quin nombre de tècnics de primer nivell o de nivell A existeix en l'Ajuntament en relació al conjunt de la plantilla, podria ser un indicador de capital o de recursos humans i similars. Indicadors d'equipaments tecnològics per a la gestió turística, és a dir, quines són les eines que des del punt de vista del turisme intel·ligent funcionen i s'estan utilitzant en el municipi. És a dir, preguntarem, vostè fa servir algun tipus de sistema d'open data, fa servir un sistema d'informació geogràfica per avaluar els fluxos dels turistes i quin resultat li està donant des del seu punt de vista. Per tant, sabrem si n'hi ha o no n'hi ha i si és útil o no els és útil. Un altre grup d'indicadors, els de tecnologia per la sostenibilitat. Avaluarem també la sostenibilitat, però bé, la Diputació de Barcelona té un sistema d'indicadors de sostenibilitat ja fet i per tant aquí no cal incloure perquè aquest ja existeix. Però el que no té, i en el projecte si volem saber, és com la tecnologia pot incidir sobre la millora de la sostenibilitat. No? Per tant, farem indicadors. Doncs vostè disposa d'una aplicació per a riscos meteorològics en el moment que es donguin, que pugui ser d'accés pels turistes, no? Podria ser un tipus d'indicadors. O com abans a la conferència anterior, doncs, si disposen de sistemes de recopilació d'antena dels propis visitants o dels propis residents al voltant dels problemes que ocasioni l'activitat turística, per exemple. Podria ser un altre tipus d'indicador similar. I finalment, una mica un calaix de sastre on es vol saber el model de negoci a través d'indicadors, en quin estat està, el tema de competitivitat, el tema d'innovació, en base a indicadors que tinguin a veure amb capacitat d'introduir tecnologia per a la comercialització, promoció, ús de les xarxes socials, però també veure si s'estan creant productes turístics en base tecnològica, realitat augmentada, amb el que sigui, o si s'estan produint experiències a partir de la coparticipació o la cocreació entre turistes, residents, allò que els turistes van a visitar de la mà d'un guia local, per exemple, un resident, etc. Coses d'aquest tipus, també intentarem crear indicadors. Bé, aquest és, per tant, l'escenari de treball que ara tenim i que és el que ens ocuparà els propers mesos de feina, però que no es puc oferir resultats. En tot cas, és important que això surti endavant perquè és el que ens permetrà realment crear la taula de comandament. Per completar la visió dels indicadors i la visió dels experts, també hem considerat inevitable incloure doncs, entrevistes i focus group amb la gent del territori turístic, amb els administradors, gestors i el sector industrial, turístic, perquè això ens permetrà una cosa molt important, que és veure la percepció que es té des del territori del turisme intel·ligent. Si estan preparats, si ho veuen lluny, si estan aplicant pilots, si hi pensen però no saben com fer-ho, tot aquest tipus d'informació ens serà molt útil per matisar el que els experts veuen, alguns des de dalt dels conceptes, altres més des de la pràctica diària, però ens servirà per matisar amb aquestes entrevistes com les experiències de turisme intel·ligent es perceben pels que realment l'han d'acabar aplicant, si hi tenen interès, que són les pròpies destinacions. I també per veure, en el cas de projectes pilots que ja estan en marxa, Castelldefels, per exemple, o altres municipis, com s'estan gestionant. Bé, finalment, ja vaig acabant amb això, un altre, el darrer aspecte que incorpora el projecte, com no podia ser d'una altra manera, hem preguntat als experts, hem preguntat amb els representants turístics del territori, hem avaluat o avaluarem la diagnosi a partir d'un sistema d'indicadors de la realitat en tecnologia, turisme i competitivitat en les destinacions, però ens falta una baula important de la cadena, que és els consumidors finals. De fet, ens falten dues, la dels consumidors i la dels residents, però els residents no, el projecte diguéssim, no dona més per si, però hauria d'estar-hi també. Però sí que podrem fer, o ja han fet, de fet, aquest estiu, una enquesta a dos municipis, a Calella i a Sitges. És una mostra petita de 533 persones turistes i visitants, però que
però que ens dona una idea bastant fidedigna del que els turistes fan, desenvolupen en la seva pràctica diària i com pensen que, o com perceben les destinacions des del punt de vista de la tecnologia. Això és vital perquè si realment el client final de les destinacions té una visió, diguéssim, marginal de lo que li aporta la tecnologia en la seva experiència turística, doncs potser s'hauran de replantejar algunes coses, o al revés. Si hi ha realment una, diguéssim, indissolubilitat entre l'experiència que porta a terme aquest turista i el que li ofereix tecnològicament la destinació, si hi ha un gap entre aquesta visió, doncs també haurem de reflexionar o reorientar la gestió. Val? Què es pregunta exactament? Doncs el perfil tecnològic, si són experts, si tenen facilitat d'ús, si dominen l'ús de la tecnologia, què porten de tecnologia al damunt? I bàsicament aquest tipus de coses, des de quan fa que són usuaris de tecnologia o de xarxes socials, etc. Quin ús fan? Això és bastant innovador, és a dir, no només saber què porten i quin ús tenen de la tecnologia, sinó quan fan alguna pràctica turística concreta, passejar, buscar informació, preguntar coses que els hi fan falta, quin ús fan de la tecnologia, bàsicament aquí estem parlant de dispositius mòbils, i quines coses són prescindibles o els resulten prescindibles des del punt de vista de l'ús tecnològic. Això és bastant interessant, crec jo. L'ús de les xarxes socials que fan en el període de vacances és diferent quan estàs a casa, l'ús que en fas, que quan estàs experimentant una situació de vacances. I finalment, alguns aspectes tecnològics de la destinació, com ho valoren? Sempre des del punt de vista de la seva utilitat pràctica per ells, és a dir, des de la seva experiència turística. Quatre dades, això s'està cuinant, la informació és bastant gran la que tenim, però no l'hem pogut analitzar encara a fons, però algunes dades crec que poden aportar elements per a la reflexió de com han de ser gestionades aquestes destinacions intel·ligents. Preguntant a la demanda, preguntant als turistes, veiem que sí que són realment, com això és bastant lògic, era esperable, són realment usuaris de tecnologia des del punt de vista de dispositius mòbils. El 89,6% utilitza un smartphone, aquí fins i tot sobtaria que hi ha un 10% que no l'utilitza, i un 23,1% fa servir la tablet. I molts d'ells fan servir les dues coses, evidentment. Això no ens diu molta cosa, però sí que ens diu coses, i això no m'ha donat temps de preparar-ho, si ho creuem, si ho combinem amb altres aspectes del turista. Per exemple, si és la primera vegada o posteriors que visita la destinació. Si és un turista amb una determinada motivació. Si és un turista que vol buscar relax o vol buscar diversió, etc. Llavors, potser aquí el fet, sobretot amb el de la segona pregunta, si fa servir les xarxes socials més o menys, podria canviar segons aquest perfil. I en la primera, si ho creuem per generació, per edat, o ho creuem fins i tot per sexe o per origen, també trobaríem segurament algunes diferències interessants. Per tant, no és tant la informació absoluta aquesta el que ens interessarà veure, sinó extreure aquests creuaments per veure perfils de demanda, com reaccionen o tenen un ús diferent de la tecnologia. També es pregunta, i això jo crec que és més nou, hi ha moltes més preguntes de cada ítem, però bé, he posat algunes només a tall d'exemple. També es pregunta com fan servir els dispositius mòbils durant la seva pràctica turística. És a dir, per exemple, quants utilitzen un sistema de posicionament geogràfic, un GPS, per orientar-se, o millor dit, si prefereixen utilitzar aquest sistema consultant el mòbil o espavilar-se per si sols, és a dir, preguntar, consultar un mapa de tota la vida, etc. Doncs aquí ja ens apareixen algunes coses interessants. Només un 15% prefereixen orientar-se, diguéssim, exclusivament amb el telèfon mòbil. En canvi, hi ha un 55% que està en desacord. També hi ha una part important que ni acord ni desacord. Però veiem que aquí la tecnologia no és una tecnologia, quan s'utilitza a la pràctica turística,
no és una tecnologia, diguéssim, intrusiva o exclusiva, perdó, sinó que és complementària, no substitueix, sinó que més aviat tendeix a complementar. És, per tant, una primera aproximació a aquesta temàtica que pot portar reflexions, no? O també, si es pregunta quin ús fan real dels dispositius mòbils, o si s'evita utilitzar els dispositius mòbils per descansar, per relaxar-se, doncs ens apareix que només un 39% és dispositius mòbil lliure, que no els vol en el moment de les seves vacances, els utilitza molt menys. I hi ha un 29% que sí que està en desacord. Per tant, hi ha un marge de gent, un marge de turistes que fins i tot quan estan de vacances estan molt lligats a l'ús del dispositiu mòbil. També s'ha de tenir en compte. Però també hi ha una part important, un segment important, que no ho està. Novament, quan això ho vinculem amb perfils sociodemogràfics, ens pot aparèixer segments interessants de reacció de turistes davant de la tecnologia, no? Quan fan turisme. Una mica contradictori, per això ho he posat amb la pregunta anterior, resulta que els que reconeixen, estan d'acord que els dispositius mòbils els fan millorar la seva experiència turística, són gairebé la meitat, un 49%. Tot i que un 39% afirma que en vol saber poc, un 50% gairebé diu que els resulten una millora a l'hora d'interpretar coses, a l'hora de buscar informació, a l'hora d'orientar-se, el que sigui. No preguntem el motiu, però sí que sabem que contribueix a enriquir-ho. També es pot llegir que hi ha un 50% que no els hi contribueix bàsicament, fonamentalment, per millorar la seva experiència turística. Per tant, aquestes primeres aproximacions són, ja dic, encara poc treballades, amb un sistema poc analític, però ja ens donen algunes pistes de la importància real que pot tenir, i fins a cert punt sorprenent, la importància real no és la tecnologia, el dispositiu mòbil, no sembla que sigui un aspecte decisiu per gaudir d'unes vacances, en funció del que ens va apareixent aquí, amb aquesta mostra molt reduïda, de 500 persones, però que bé, ha estat fet amb un procediment estadísticament significatiu. I un parell de coses més per acabar. A l'enquesta es preguntava també sobre les xarxes socials, quin ús en fan. Bé, doncs un 52% estan retransmitent en l'acte, o almenys afirmen que són partidaris de fer-ho, de tot allò que estan visitant. És a dir, són diguéssim, prescriptors immediats de la destinació en temps real. Un 52%, que no està mal. Tot i que hi ha un 27% que no ho fa. També això, sobretot en aspectes de promoció i comercialització, és interessant tenir-ho en compte. O sobre l'opinió, un 49%, una mica per sota, però també gairebé la meitat dels turistes diuen que fan servir les xarxes socials per expressar l'opinió, en positiu o en negatiu. Per tant, també és a considerar. I finalment els preguntem, bueno, el que t'ofereix la destinació, l'esforç que ha hagut de fer la destinació en inversió tecnològica o en promoció, o perdó, en proposta de continguts tecnològics, el turista com ho rep? Aquí potser no tenim tantes preguntes, però n'hi ha algunes que ens poden donar pistes. Per exemple, les aplicacions, que com hem vist, és una de les accions estratègiques en què s'ha invertit més en els plans pilots, la creació d'apps. Bé, doncs només arriba un 50% els que utilitzen o que consideren que aquestes aplicacions milloren la seva visita. Novament, clar, si potser agafem els usuaris que acaben de sortir d'una visita amb realitat augmentada d'un museu o del que sigui, doncs potser això pujaria, però agafat així el turista estàndard, diguéssim, que visita una destinació, ens trobem que només el 50%, el 49% concretament, està d'acord. Tenim que són propostes d'accions majoritàries, però hi ha un acord relativament reduït. Aquí es pot veure el got mig buit o mig ple, perquè estem just a la meitat de la mostra, però en principi l'esforç potser no compensa el que realment fa millorar una visita turística, o és una part no substancial de la millora d'una visita turística. Bé, són aquest tipus de reflexions el que ens fan
el que ens aportaran aquestes dades. No són dades concloents ni definitives, però sí que ens permeten pensar si volem gestionar les destinacions turístiques intel·ligents des del punt de vista de la demanda, doncs tenir en compte aquesta informació pot ser interessant. El que sí que hi ha més acord, i aquí és un percentatge bastant ja important, el 56%, és que es faci servir els mòbils, els smartphones, i les dades personals, evidentment, per fer promoció de productes, de serveis, ofertes, etc. Aquí el turista compta perquè pot acabar saturat. Hi ha un 56% que declara obertament que això li molesta. Està d'acord amb que això no li... És un tema també de privacitat, però aquí no s'entén tant de privacitat com d'espam. Per tant, s'ha de tenir en compte. Bé, hi ha moltes més preguntes i no és el moment ara tampoc de fer l'anàlisi de totes. Ja farem unes jornades cap a l'any que ve, el 2017, al mes de juny segurament, a la Universitat Oberta, on es presentarà aquest projecte conjuntament amb la Diputació i apareixeran llavors sí les dades més significatives, però ara, entre que no estan totes analitzades i que no tenim prou temps, doncs no va més enllà del que us he portat, reflexions, possibilitats, per anar pensant en com les destinacions han de gestionar-se des del punt de vista del turisme intel·ligent. En tot cas, última cosa, unes breus reflexions de tot el que hem dit fins ara i el que ens ha portat fins ara, o el que ens ha de permetre obtenir, més que resultats, el que ens ha de permetre arribar a aquest projecte. Bàsicament, aquestes 5 o 6 coses. Tindrem, el que s'ha comentat al principi, una radiografia bastant fidedigna, 1.100, 1.200 accions concretes que es volen treballar o s'han treballat o s'estan treballant en els pilots de ciutat intel·ligent amb turisme i ciutats turístiques i destinacions turístiques intel·ligents. Podrem fer, hem fet ja de fet el còmput de les accions, és a dir, en què es gasten els diners, en què s'estan gastant avui en dia els diners. Això no ho he explicat, però també hem fet benchmarking de casos internacionals, que podem agafar algunes bones pràctiques. Per exemple, aquí els de Tel Aviv, que tenen un stand, doncs han fet coses interessants amb start-ups turístiques i que es poden agafar o imitar directament aspectes o adaptar. Podrem veure les tendències cap on van des del punt de vista dels experts, tenint en compte doncs, que hi ha aquestes diferències de criteri importants, però que va bé per saber com gestionar una destinació, doncs la lectura que fan els experts prèviament. Aplicarem aquest sistema d'indicadors per a la gestió eficient, veurem escenaris, podem concretar si tu estàs aquí, què et deixes o què et falta. Cada municipi es podrà, diguéssim, autodiagnosticar la seva situació. Això ja és un producte, crec, interessant pel conjunt de municipis que estiguin interessats a anar cap aquí. I, a més, aquesta idea més clara del turista, del perfil o dels perfils i segments de turistes, com fan vacances tecnològicament parlant i, per tant, com les destinacions turístiques intel·ligents han de ser conscients de que els esforços en tecnologia doncs, poden tenir una certa influència sobre els turistes, però potser menys de la que ens pensem en principi. De totes maneres, haurà d'acabar de fer l'enquesta bé i de cuinar les dades per saber exactament quins són els resultats. Però són aspectes pràctics d'aquest... Bé, no, ho he mig dit també, però també es crearà una plataforma d'autodiagnòstic en què la Diputació de Barcelona posarà servei dels ens locals perquè puguin, com us deia, comparar-se a nivell de situació de turisme intel·ligent i fer propostes de gestió. Bàsicament, per tant, aquests són els resultats esperats. Haurem d'estar encara 6 mesos més per obtenir-los, que són els que ens falta per acabar el projecte, però que ja us dic, us convido a qui estigui interessat a les properes jornades que farem a la UOC o, si voleu fer un seguiment del projecte, doncs poseu-vos en contacte amb mi mateix, amb els membres del Laboratori del Nou Turisme. És tot el que volia explicar. Si hi ha alguna pregunta, doncs encantat d'intentar respondre-la.